Bé, bon dia, benvinguts, com sempre, a la seu de Barcelona del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, la Casa dels Arquitectes i de l'Arquitectura. Avui presentarà, i així don la benvinguda i agraeixo la presència en aquest acte, Anna Guanter, directora d'Innovació Immobiliària de Sòlvia, i Núria Sió, directora d'Innovació també de Sòlvia, ens presentaran, per un costat, l'estudi de tendències que han fet sobre l'habitatge del futur i, per un altre, el concurs d'idees Sòlvia Innova en la mateixa direcció. La paraula avui la tenen elles i elles seran qui faran l'explicació. Jo el que voldria només comentar d'inici és el valor que ens sembla que té, i per això els vam demanar que estiguessin aquí, allò que tots diem, és a dir, deixar de dir les coses i començar-les a fer. Des que va començar la crisi, segurament tots hem dit moltes vegades que el sector de la construcció del futur no s'assemblarà al d'abans, que res serà el mateix, fins i tot a vegades diem, i és que no hi hauria de ser, fins i tot a vegades afegim, perquè si no fem coses tornarà a ser el mateix i tornarem a córrer amb els mateixos riscos. Segurament el discurs el tenim tots clar. Però, com sempre, del discurs a l'acció, perquè el discurs passi a ser precís, tingui la capacitat de canviar les coses, cal actuar. I els operadors del sector, probablement per falta de tradició, probablement perquè venim del món antic, probablement per falta de recursos, perquè la crisi ha sigut tan aguda que ha deixat pràcticament sense capacitat de recursos a cap dels operadors, segurament estem fent el que podríem dir tots els deures necessaris perquè això vagi passant. És en aquest sentit que entenc que Sòlvia Innova ha pres la decisió d'intentar, des del seu punt de vista i pel que els hi toca, assumir aquest repte de dir, doncs si cal que el sector vagi canviant o que les coses vagin canviant, cada un ha d'anar assumint la seva responsabilitat. I entenc que és des d'aquesta perspectiva d'assumir la quota part i potser una mica més de responsabilitat de transformar entre tots el sector de manera que quan vagi creixent, creixi sa i que a més el deixem preparat fins i tot perquè puguin arrencar una mica abans del que arrencaria si no canvia, fan aquesta aportació. És des d'aquest punt de vista que us proposaria entendre la participació que tenen, agrair generalment a l'esforç que estan fent i a partir d'aquí els deixo la paraula perquè ens ho expliquin. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies al degà i al col·legi per permetre'ns ser avui aquí i pugueu-vos explicar dos de les accions que estem fent en retorn a l'habitatge. Una és l'estudi de tendències i l'altra és el premi que hem convocat, el Premi Sòlvia de Benvingut a Casa. Per què un estudi de tendències? Sòlvia es va crear l'any 2009, és la immobiliària del Banc Sabadell. Som un agent important immobiliari, diguéssim, a nivell de tot Espanya. Els nostres companys comercialitzen estan venent molt. Però l'any 2013 Sòlvia va decidir crear la Direcció d'Innovació Immobiliària, de la qual formem part tant la Núria com jo, i ens van dir poseu-vos a pensar sobre el futur de tot el sector immobiliari. Vam obrir un procés de reflexió a l'entorn de tot el procés immobiliari, i vam començar a veure doncs, que la crisi i les noves tecnologies estan canviant unes maneres de fer que sembla que molts no ens entenem gaire d'aquests canvis. No? Dins d'aquest procés de reflexió que li van dir Sòlvia Innova, també vam veure que l'habitatge era un dels protagonistes principals en aquest sector. I aleshores ens vam disposar a conèixer o investigar sobre què està passant amb l'habitatge i quin pot ser l'habitatge del futur o l'habitatge que necessita la nova societat, i vam també organitzar el Premi Sòlvia. Aleshores, en aquest sentit, el que nosaltres volíem fer, volent ser uns protagonistes en el món immobiliari, era primer investigar o tenir coneixements en el procés de compra, tot el que significa comprar un habitatge per un agent, les característiques de l'habitatge, també volíem conèixer cap on havia d'anar l'habitatge en el futur, i l'ús d'immobles. No? I per aquest motiu vam fer l'encàrrec, o ens vam posar a fer aquest estudi de tendències del futur. La metodologia d'aquest estudi és un estudi que primer hi ha una part que ens vam dedicar, sobretot eren antropòlegs els que feien aquest treball, anar a casa de gent. Nosaltres vam definir una sèrie de perfils de possibles compradors o de gent que estaven en una fase que podien comprar.
Vam anar a casa seva, vam estar amb ells, els vam filmar, vam parlar amb ells, vam veure les il·lusions que tenen en els habitatges, com l'habitatge no s'adaptava amb ells, com ells també volien saber com es podia adaptar i la incapacitat per saber com es podia adaptar. Un cop fet això i escoltar-los, ens vam anar a estudiar les grans macrotendències mundials o globals, diguéssim, del futur de la societat. D'aquestes tendències en vam escollir unes quantes que ens semblava que podien afectar més directament en el món immobiliari i a l'habitatge. I d'aquestes tendències vam parlar amb investigadors, vam parlar amb experts de diferents disciplines i tot aquest contingut, diguéssim, el vam portar en el futur, en l'habitatge, com podia ser aquest habitatge. Ara, en aquest moment, el que us explicarem és això, o sigui, quines són les conclusions amb l'avui, com ens va anar. Nosaltres vam triar 5 perfils de gent. Dos perfils són gent que viu sola, el jove i la persona gran. Dos perfils eren matrimonis relativament joves, sense fills o amb un fill petit. I un perfil era el que en diguem llars reconstituïdes, que són llars cada vegada que n'hi ha més, de gent que ja tenia una llar, que ja tenia una vida familiar, que s'ha desfet i que amb altres persones munta una segona vida familiar. Aquests perfils els vam triar a tot el que és Catalunya i tot el Llevant i Madrid. I ens vam posar a anar a casa d'aquesta gent i a parlar amb ells. Mi casa es un hogar chiquitito. Nosotros estamos de alquiler y lo alquilamos sin muebles. Entonces, bueno, pues eso sí que te da una cierta libertad. Ahora en mi casa solo vivo yo, pero a menudo vienen mis hijos y mi nieta y ahora me dedico a cuidarme un poquito que ya me toca. En casa vivimos 3 personas, mi marido, mi hija de 20 meses y yo. Al tener una niña pequeña hemos pospuesto mucho lo que es la decoración y el arreglarlo y entonces nos hemos adaptado a lo que teníamos. Porque tenemos espacios de encuentro y espacios de aislamiento. Espacios de encuentro, bueno, pues por ejemplo aquí donde estamos, que es el salón, donde, bueno, pues compartimos el tema de películas, en fin. Podemos llegar a coincidir aquí, pues 10 personas o 12 personas. Camas en todos los sitios, camas, y es que es como al final nos apañamos, es que no hay otra. Mira, este rinconcito, pues me encuentro muy bien porque hay luz y mis flores y cuando viene mi nieta, que me gustaría tener un poquito de huerto. Esto sería mi ilusión. A mi hija le gusta muchísimo invitar a sus amigos. ¿Cómo nos organizamos? Pues bueno, a la hora de dormir, que es lo más peliagudo, durmieron las 3 en mi cama de matrimonio. Y yo la suya, que es individual. Hemos adaptado la casa para nuestra hija, sobre todo en los temas de seguridad. Pero hay zonas en que hay cables que salen y que no puedo taparlos. Entonces intento poner algo, alguna caja o alguna silla, algún mueble por medio para que ella no tenga acceso. Sitio de ordenador, despacho no tengo. O sea, al final todo lo hacemos desde aquí. Es el único hueco que tenemos para comer, para cenar y para hacer lo que tengamos que hacer. Pues con los espacios que no utilizo, que son 3 habitaciones que están cerradas y llenas de trastos, pues a mí me gustaría sacar un poco de beneficio, alquilarlas o... Mi vivienda ideal sería aquella en la que todos nos sintiéramos a gusto. A mí me gustaría estar en mi casita, pero... que si me apetece y lo acordamos, poder tener compañía. De alguna manera, una casa que te permita tener varias posibilidades siendo la misma. Cosas prácticas, cosas que forman parte de ti. De ahí un poco la diferencia, ¿no?, entre casa y hogar. Quizás yo me quedo más con hogar, ¿no?, como algo más tuyo, más propio. Bueno. Això és un petit recull, diguéssim, de totes les estades que vam tenir a cases de gent. I aleshores, aquí, com a conclusions, què vam veure? Primer, que l'habitatge no s'adaptava gaire bé a les diferents necessitats que teníem.
També vam veure, perquè tots aquests cinc perfils que vam estar entrevistant representen, segons l'Institut Nacional d'Estadística del 2011, el 75% de la població. És a dir, que en principi semblen uns perfils molt especials, però que representen pues, el gruix de la nostra població espanyola. No? Aleshores, vam detectar pues, això, no? Que hi havia estructures familiars molt diverses, vam detectar pues, que la tecnologia també ha entrat en la llar i també fa que les relacions familiars siguin diverses, que els habitatges no estaven adaptats amb ells, la necessitat d'adaptar-lo i la seva impossibilitat de saber com, de quina manera es podien adaptar. I també vam detectar que respecte al model de tenença, la compra continua siguent estant a l'esperit nostre, sigui per les lleis que tenim que no afavoreixen gens el lloguer, sigui per el que sigui. Si ara la gent no compra i lloga, és perquè la situació no els hi permet. Però que en el seu ADN està sempre, quan pugui, compraré. Encara estem amb això. I la veritat és que les últimes lleis que han anat fent no preveuen que això hagi de canviar la nostra societat. En aquí el que vam tenir va ser una mica de decepció nosaltres des de Sòlvia, perquè ja havíem començat a treballar models que vam aprofitar a presentar-los-hi i que ens semblava que després de tot el que anaven dient estava en línia del que ells volien, i la gran decepció va ser que no en tenien absolutament res que no sigui el 90 metres quadrats 4 dormitoris o 70 metres quadrats 3 dormitoris. Tot el que sortia d'això ja no en tenien res. Quan nosaltres hi presentàvem models d'apartament convertible, habitatge d'obra gris, tota una sèrie de coses que els ensenyàvem amb dibuix, tot això, la decepció va ser que ni ho entenien, ni sabien com ho haurien de transformar-ho, ni quin cost suposaria per ells. En fi, que en aquest sentit vam tenir una mica de decepció. Aleshores, a partir d'aquí, ens vam posar a estudiar les grans macrotendències de la societat. No? D'aquestes vam escollir unes quantes. O sigui, les macrotendències són les grans forces de desenvolupament de la societat que molt probablement afectaran el futur de totes les àrees, tant de la societat, de les organitzacions, de l'individu. Esclar, com a tal macrotendències, són uns elements d'incertesa a llarg termini. No? Aleshores, vam escollir unes quantes, us els presentarem. Primer vam analitzar la tendència en si, després vam intentar fer l'esforç de baixar aquesta tendència en el sector immobiliari, posteriorment el vam acabar baixant en el propi habitatge i finalment, diguéssim, vam estar buscant manifestacions incipients d'aquesta tendència que hi ha. Aquí a les Buia, avui us en presentem sis: la demografia, el consum col·laboratiu, fugacitat, el poder de l'individu, el poder de les emocions i la vida smart. La demografia. Aquesta és una tendència molt clara, que no sembla que hagi de canviar, que l'estructura familiar cada vegada és més diversa. La població ens envellim, augmenta l'esperança de vida. Segons l'última projecció de l'Institut Nacional d'Estadística del 2012, a 40 anys, o sigui l'any 52, preveuen que el 37% de la població sigui més gran de 64 anys. Això vol dir un terç de la nostra població. Penso que en realitat és una mala notícia saber que estem així. No? Per altra banda, el cicle de vida es desplaça. No? La trajectòria acadèmica és més llarga, l'emancipació és més tard, els fills es tenen més tard i per necessitats el treball també treballem fins a edats més avançades. No? Es veu molt clar un canvi en l'estructura familiar. Hi ha una dada sorprenent també de l'Institut Nacional d'Estadístic de l'any 2011, que és que les llars, avui dia, la mitjana és 2,58 persones per llar. És a dir, 2 persones i mitja. Per tant, tot el que tenim en la nostra mentalitat de la parella amb 2 fills, sembla que això queda bastant desmuntat ja ara en el 2011. Per altra banda, també una dada molt sorprenent per nosaltres era que el 44% de les llars no hi ha fills, contra el 34% que sí que hi ha fills. Aleshores, l'altre són altra tipologia de llars, no? Això també és un dato que ens va sorprendre en el moment, diguéssim, que el van detectar. Tot això vol dir moltes implicacions per nosaltres. No? Hi ha una població que seran els natius digitals, aquests doncs, també existeixen i van creixent i per tant empenyaran a tots a cap en altres sentits. I hi ha la gent cada vegada, ara ja el 77% viuen en ciutat,
Hi ha una estimació feta també per l'INE l'any 2012 que en 40 anys serem el 84% que vivim en ciutat. I després hi ha un dato també molt preocupant, que és que Espanya perdrà una dècima part de la seva població en aquests 40 anys, que era els anys d'estudi i de les projeccions que ells havien, que els de l'Institut havien fet. No? Aleshores, tot això que sembla una tendència molt probable, com ens pot afectar a nosaltres en el món immobiliari? No? Pues, bueno, nosaltres pensem que en el món immobiliari el sector s'haurà d'especialitzar focalitzant-la en les necessitats concretes de la gent. O sigui, hi hauran d'haver perfils que donguin resposta a les necessitats de la gent, a nous models d'adquisició, hi haurà poder gent més cooperatives, o sigui, començant a aparèixer, o ens haurem d'especialitzar o segmentar dins del món immobiliari per donar resposta a aquestes diferents necessitats familiars. Respecte a l'habitatge, pues, l'habitatge s'haurà d'adaptar pues, en aquesta nova societat, en aquest terç de la població de gent gran, doncs els seus habitatges segurament hauran de tenir unes característiques diferents de l'habitatge que tots tenim en el cap o que durant fins l'any 2006 van fer. I aleshores també les tendències relacionades o manifestacions incipients que hem pogut veure amb aquest tema de la demografia és que els límits de la societat, de la ciutat desapareixen perquè hi ha interaccions reals, cada vegada la tecnologia et permet estar en contacte a unes certes distàncies, desapareixen aquestes barreres físiques, no? Hi ha un augment de l'atenció virtual i els nostres grans, els nostres sèniors, seran independents i molt connectats. I ara el 29% dels més grans de 55 anys tenen tots tablet i un 52% el telèfon. És a dir, una generació que no va néixer amb aquestes eines les està utilitzant. Una de les altres tendències molt clares i que tots coneixem pels mitjans de comunicació, que és el consum col·laboratiu. Això és una tendència que segurament tant la crisi com la tecnologia ha fet que sigui una tendència clara en aquests moments. No? La definició, diguéssim, d'aquesta macrotendència és que compartir i intercanviar com a base de la socialització. A Espanya, una dada també molt sorprenent, és que és el tercer país del món amb més espais de coworking. Nosaltres també va ser una dada que la que la van detectar doncs ens va sorprendre. No? Tenim de temes de mobilitat. BlaBlaCar, Social Car, que lloguen cotxes, lloguen espais en cotxes, tenim de crowdfunding, tenim de serveis, n'hi ha un que es diu ETC, molt interessant, que ofereix serveis. Un dels més sol·licitats és muntar els mobles IKEA, per exemple, dels que hi ha. No? Tenim el Busuu, que és per aprendre idiomes, tenim el Font, que és per compartir el wifi. Hi ha intercanvis de béns, també No lo tiro, hi ha un que es diu No lo tiro, no? Per intercanviar temes, segunda manita, o sigui, tenim realment, o sigui, la que comences a investigar, hi ha una, bueno, el tercer país, ja està tot dit això, no? O sigui, en el tercer país. Com pot influir això, el que és, en el món immobiliari, no? Bueno, doncs és un mercat molt connectat i molt transparent, o sigui, la gent està molt ben informada, les xarxes socials opinen i la gent escolta. Per tant, hem de ser molt transparents, s'han d'ensenyar bé les coses, s'han d'explicar bé els procediments, no pot haver, bueno, sinó la gent ho troba en les xarxes i se relacionen entre ells. No? En quant a l'habitatge, és molt interessant perquè en l'habitatge ha de permetre la individualitat dins del compartir. No? En el món de l'habitatge, per exemple, ja hi ha molts que funcionen així, membres de llars reconstituïdes, que d'aquí aquí entre setmanes són dos, al cap de setmana són sis, i tot això, diguéssim, fa que l'habitatge s'hagi d'adaptar i s'hagi de compartir amb altres membres de la família. Parelles només de cap de setmana, també és una tendència bastant en alça. Hi ha també compartir gent gran amb gent jove per obtenir, diguéssim, uns beneficis. La comunitat també serà un lloc de compartir, compartirem serveis per millorar el preu, compartirem també espais, per poder tenir espais addicionals a l'habitatge doncs, per compartir en moments determinats. I en el barri doncs, també hi haurà una influència en el que és en el barri on tu estàs.
Com a tendències relacionades? Bueno, pues tenim bàsicament el compartir per obtenir uns guanys o un benefici, no? Tots coneixem Airbnb, doncs, que ara ha sortit molt en els diaris i que aquí a Barcelona se li està fent una guerra bastant important. Hi ha altres que comparteixen, com Neighborhood, que comparteixen objectes, que comparteixen entre veïns. I després també tenim la gent gran, diguéssim, que comparteixen no per obtenir un tema o un benefici econòmic, sinó comparteixen per obtenir a canvi companyia, servei en una sèrie de tasques, no? O bé tenim les cooperatives de model de cooperatives d'ús, com els de sostre cívic. Una altra tendència, la fugacitat, aquesta molt clarament ve determinada per la tecnologia. O sigui, la gent ja està buscant la gratificació instantània a través d'un canvi constant i un no compromís. Tot això ve molt lligat a les tecnologies que ens donen la immediatesa en els aparells que portem a la butxaca. Aquí també hi ha el món líquid d'en Bauman, d'aquesta volatilitat, canviem de feina, canviem de país, canviem de pis, canviem de parella amb bastanta facilitat. Les decisions que es prenen ja no són transcendentals, que els prens un cop a la vida quan decideixes casar-te, sinó que són decisions que no les veuen o no les veiem com a transcendentals perquè les prendrem moltes vegades al llarg de la nostra vida. També és curiós que hi ha un informe europeu en què ha detectat que un terç dels ciutadans tenen seriosos problemes d'autocontrol. Aquesta fugacitat també dona aquesta disbauxa, diguéssim, amb la gent. Les conseqüències en el procés immobiliari crec que és claríssim, no? Que és reduir temps, reduir costos, millorar la qualitat en molt poc temps. O sigui, avui dia ja qui s'espera que la teva habitatge duri no sé quant temps quan ja el tens encarregat i trigaràs un any o més d'un any en tenir-lo, no? Això fa que des de la nostra professió veiem que hi ha d'haver, doncs, un canvi important perquè les coses no es poden fer com estaven fent fins ara, perquè la societat ja no accepta aquests temps, no? Respecte a l'habitatge, bueno, pues s'haurà d'adaptar al ritme dels usuaris, no? S'haurà d'adaptar. Ells volen una gratificació instantània amb l'habitatge, no? Volen que el seu habitatge s'adapti a ells i d'una manera ràpida, sense costos. Com a tendències relacionades, aquí veieu, diguéssim, la reducció en el temps. Crec que ja deu haver sentit parlar d'aquesta Universitat de Califòrnia que fan els habitatges en 3D, que quan veus com funciona, veus que realment, bueno, que és una realitat, que pot ser, que la que ho perfeccionin pot ser, no? Que són aquests habitatges amb aquest pont grua, diguéssim, que els van fent. Hi ha una empresa, per exemple, a Alemanya, que encara no està instaurada aquí, que té tots els materials fets en el seu, a la seva indústria i que en 4 o 6 dies te fan l'ensamblatge de la teva casa a on tu vulguis. Fixeu-vos per això que tots aquests models que estem ensenyant és d'habitatge unifamiliar. En l'habitatge unifamiliar sembla que és molt més fàcil introduir tots aquests temes, no? Mentre que al plurifamiliar ja la cosa canvia. I també el que dèiem, no? Una construcció, per exemple, industrialitzada, però una caixa de molta qualitat que tu, doncs, puguis anar canviant al llarg de la teva vida. Hi ha una altra tendència importantíssima, el poder de l'individu. La gent ha descobert que té poder, o sigui, una persona té poder. Té poder precisament també molt vinculat a les tecnologies, no? Té poder d'aprendre, té poder de compartir i té poder de generar inclús moviments socials. Això ho hem vist també últimament, no? Se senten únics amb aquest poder i també genera un sentiment de grup. En aquests moments hi ha un estudi que diu que el 63% dels consumidors volen personalitzar els productes o serveis que compren. Per tant, aquí ja veiem a cap on s'enfoca això en el nostre sector, a la personalització del seu habitatge. Una personalització tant en el procés de compra com en el procés de construcció, una necessitat de veure-ho a priori una realitat virtual en 3D, i en l'habitatge doncs també hem de reflectir, la gent vol reflectir la seva identitat en el seu habitatge,
en el seu smartphone, en tot el que ell té. Aquest poder de l'individu està relacionat amb diverses tendències. Un és amb el fer-t'ho tu mateix. Això ja està ple de webs en aquests moments que t'ajuden a fer-te tu mateix qualsevol cosa. Un altre és la personalització 100%. O sigui, hi ha webs que també t'estan ajudant a aquesta personalització. I un altre és aquest poder en el moviment veïnal que es té i que a través de blogs i tot això que es pot influir d'una manera important. La cinquena tendència que us presentem és el poder de les emocions. Això és una tendència clarament ben donada per la crisi econòmica. Així com les altres estaven molt sostingudes amb temes més tecnològics, també una mica amb crisi econòmica, aquesta està molt vinculada a la crisi econòmica, perquè en aquest entorn espanyol de postabundància i dificultats pel consum, les experiències emocionals guanyen molta rellevància. No? Aleshores, és com del valor funcional es passa a un valor emocional. En aquest sentit, segons l'informe d'un estudi Ipsos, només el 15% dels espanyols mesuren el seu èxit a partir dels béns. Estem a la part baixa del món mundial. A dalt de tot tenim la Xina amb el 71%. Una economia emergent que, per tant, estan a dalt de tot. Els següents crec que eren la Índia, no? I nosaltres estem pràcticament a la cua. Segurament aquesta tendència, el que ho deia al principi, està molt vinculada a el que és a la crisi econòmica que estem patint en aquest moment. La mitjana global és el 34%. Això com ens pot afectar en el nostre procés immobiliari? No? Bueno, doncs que potser la gent, el procés de compra ha de ser un procés molt més emocional, molt més sensorial, no? Ja no es tracta d'anar a comprar el producte final, sinó viure el procés. Ja veurem tot això com ens ho maneguem, no? I respecte a l'habitatge, una altra vegada la personalització es veu com molt potent, les experiències, no? El ser transformat, materials que puguin portar potencials sentits, no sé, coses transparents, coses que puguin aportar més una experiència emocional dins de casa teva. Com a tendències relacionades, hi ha les experiències d'immersió, que bueno, tot això ja està vinculat al món virtual, que gairebé fa mitja por quan vas introduint en aquest món, no? Que al final n'hi ha uns, els de Google amb Nintendo, que tenen un aparell que pots visitar el món des de casa teva, no? O sigui, jo no sé si ja des de casa estarem en un carrer de Bangkok i farem, vull dir, fa com un mig angunes. Per mi és una de les tendències que fa... O sigui, la de demografia espanta, no? Perquè veus a cap on estem anant i no saps si els nostres polítics estan pensant en lloc dels 4 anys, estan pensant més enllà. Però aquesta és una tendència, doncs, diguéssim, que fa angúnia perquè entra de ple en aquest món virtual. També hi ha experiències temàtiques, no? Com que hi ha webs que tu transformes casa teva en un restaurant, o sigui, en moments determinats, no? Que convides a gent i tens l'experiència, doncs, del menjar a casa. I per acabar les tendències que us portem, hi ha la vida smart. Aquesta és una tendència també que la tecnologia que ha arribat per quedar-se, doncs, està aquí. O sigui, la tecnologia eleva l'estil de vida a una nova dimensió de confort, de conveniència, de control i de seguretat. En aquests moments hem d'estar connectats 24 hores, 7 dies a la setmana. No estar-ho comporta un preu social i laboral alt. I anem a més, no? Hi haurà molts sensors. Tots hem sentit parlar de l'internet de les coses, la casa connectada, no? I amb tot això, a què aconseguim? Doncs que el temps serà un luxe. Amb totes aquestes connexions volem tenir seguretat de que no ens entraran a casa, seguretat pels nostres gent gran. No? Com ens pot influir això en el món immobiliari? Pues claríssim. No? Pues la ciutat intel·ligent portarà habitatges o edificis intel·ligents, edificis connectats dins la pròpia casa, connectats en el barri. Tot això ens ha de poder donar, doncs, transparència en els nostres consums, seguretat per a la nostra gent gran, bueno, i controlar els hàbits. També és una tendència que espanta, perquè clar, dius, bueno, comencem a controlar i fins on arribarem al control, no?
Respecte a l'habitatge, pues, també claríssim, ha de ser un habitatge que s'ha de poder connectar ara i en el futur tot el que, no, tot el que, hagi, el que vagi sortint. Com a tendències relacionades en aquí, hi ha robots, actualment hi ha robots que cuiden gent gran, robots que cuiden a nens, o sigui, també fa una mica d'angúnia pensar que comencem a parlar amb robots en vez dels gossos, doncs parlarem amb els robots. Hi ha control remot de tota la teva casa, que estan més o menys ocults o que no són visibles, però que tu saps que pots controlar la seguretat de la teva casa, pots controlar el consum de la teva casa, pots controlar els nens petits que tens a casa, pots obrir la porta i tancar control remot, o sigui, tot això són... que ja existeixen avui en mercat, o sigui, tot això són manifestacions que ja estan en el mercat, no? Tot això, doncs, com serà la casa del futur? Evidentment, aquí que estem, que tots som arquitectes, és evident que no podem dir la casa del futur serà tants metres quadrats d'aquesta manera, però tot això sí que ens dona pistes de cap on hem de funcionar tots, sobretot des del món immobiliari, que potser els promotors som els agents principals, diguéssim, en què podem transformar o redirigir aquesta situació, no? Més que potser els arquitectes. Si us heu fixat, sovint hem parlat de les diferents tendències d'adaptabilitat, de flexibilitat. Nosaltres pensem que les cases s'han d'adaptar en el propi dia, s'han d'adaptar durant la setmana i s'han d'adaptar al llarg del cicle de vida dels seus habitants. Per altra banda, han de ser smart, o sigui, han d'estar connectades per millorar la salut, per millorar la seguretat, per millorar els consums,
O sigui, hem de tenir unes cases connectades i sobretot també hem de donar serveis. Això, diguéssim, no està tant en la vostra línia com a arquitectes, però avui dia la gent necessita serveis. La gent que té feina doncs té poc temps, el temps és important. Hem d'oferir serveis en el funcionament de la casa, de l'edifici. I bé, un cop acabat aquest estudi, ens falta preguntar-vos a també vosaltres com penseu que han de ser aquestes llars de cares al futur. Moltes gràcies i ara us presentarem el premi Benvingut a casa. Hola, bon dia a tothom. Agrair l'auditori tan ple que fa el Font de Goig. També agrair al degà del col·legi per permetre'ns estar avui aquí. Presentant el Premi Sòlvia a la innovació en el disseny de l'habitatge. Una mica, bueno, hem obert un... reprenent una mica tota aquesta informació que hem recollit en l'estudi de tendències, hem obert un espai de reflexió en el procés immobiliari, una mica dins d'aquest context de la crisi econòmica i d'aquests canvis que la societat està experimentant. En aquests moments, com a Sòlvia, veiem que tenim una oportunitat que no podem deixar perdre per trobar nous camins per enfocar el sector immobiliari cap al segle XXI i segons. No? Si no ho fem ara, doncs, quan passem la crisi ja una mica haurem perdut aquesta oportunitat. I creiem que una mica la vivenda té un dels papers protagonistes dins d'aquest escenari. No? Llavors, per aquest motiu, com a Sòlvia ens hem fet diverses preguntes. No? El que comentava l'Anna abans, hem fet preguntes als usuaris, hem anat a casa seva, els hem visitat, els hem escoltat, ho hem recollit en aquest estudi. Hem fet preguntes als investigadors que ens han una mica obert el camp cap a on van les tendències i aquestes forces macro que mouen una mica el món en tots els aspectes i ens han donat aquestes sis pinzellades de realitat. I ara una mica, per això estem aquí avui, volem fer preguntes als experts en l'habitatge, no? En aquest cas als arquitectes, que és el col·lectiu que més ha treballat en l'habitatge i que segurament té més coneixement que nosaltres en quant a les necessitats de l'usuari. Una mica, quin seria l'objectiu del Premi Sòlvia? Amb el coneixement aquest aportat en l'estudi de tendències, que ens podria servir una mica com a programa de necessitats, una mica el marc en què us convidem a que reflexioneu de tot això que heu vist, la gent que necessita, cap on anem, us convidem a reflexionar entorn a un nou model d'habitatge col·lectiu. Hem posat aquí unes imatges que podrien ser aquestes, que podrien ser diverses, vull dir... Afortunadament en el món de l'arquitectura tenim molts exemples, molts estudis, però bueno, una mica el que hem vist que fins ara pocs, sigui per la normativa, sigui per l'usuari final, doncs no han pogut progressar, doncs desenvolupar aquests nous conceptes d'habitatge, que responguin a aquests nous models socials, bueno, hem vist, no?, aquesta dada tan xocant que hi ha el 45% de les llars espanyoles no tenen fills, vull dir, aquestes grans habitatges de 90 metres quadrats totalment compartimentats perquè els teníem complir amb els fills, doncs sembla que ja no és una realitat. També econòmics, no? La crisi econòmica doncs, està propiciant que hi hagi més, la gent passi més temps a casa, que hi hagi una, bueno, noves formes de propietat, ja sigui l'augment del lloguer, ja sigui formes intermitges, primer lloguer, després compro o compro una part. I també hem detectat una polarització bastant important, no?, entre el que és el low cost, o sigui, el que seria la demanda de low cost, i luxe. O sigui, una mica els usuaris estan combinant les dues vertents, no?, i tecnològics, smartphones, tablets, aplicacions que han vingut a casa nostra per quedar-se, doncs estan tenint una influència important a la llar. No? O sigui, ara ja cada cop més un client vol que la seva llar doncs, pugui entrar i connectar-se, el que se'n diu plug and play. No? I també una transparència en quant als consums, en quant al funcionament, en quant a tot. No? I com a últim, les ambientals. Vull dir,
no, jo crec que la voluntat d'evolucionar cap a una sostenibilitat ambiental no vindrà tan propiciada per les normatives que ens venen des de la Unió Europea, aquest escenari 20-20-20, que el 2020 hem de reduir les emissions de CO2, hem d'augmentar la nostra eficiència energètica, o hem d'estalviar, vindran més propiciats en quant a un estalvi, en quant a la nostra butxaca i la nostra factura a final de mes. Llavors, una mica aquest Premi Solvia, doncs, en quins paràmetres bàsics nosaltres l'enfoquem o voldríem que reflexionés. En primer lloc, el que en diem la flexibilitat i adaptabilitat, és a dir, un habitatge que es pugui adaptar a la situació personal i familiar de l'usuari al llarg del seu cicle de vida. Evidentment, tots sabem que la compra d'un habitatge es produeix un cop a la vida i amb les dificultats actualment de transaccions poques vegades més. O sigui, ha de ser un habitatge que es pugui adaptar als canvis que va produint l'usuari al llarg del seu funcionament. També el que n'hem dit, una alta qualitat espaial, això evidentment ja per descomptat se li suposa que els espais han de tenir una qualitat suficient per poder viure. Incorporar criteris d'eficiència energètica a través del seu disseny, que ens permetin aquest estalvi i aquesta reducció de la factura energètica. I per no fer volar coloms i que sigui un concurs d'idees que potser no ens aporti al final cap resultat que pugui ser materialitzable, que sigui viable econòmicament, tant en la seva creació i en el seu pressupost, com en el seu manteniment. És a dir, que mantenir-lo no suposi un fet que impossibilitzi viure-hi a dins. Com a paràmetres de disseny, aquí vam tenir una discussió bastant important. I, bueno, parlant amb molts tècnics, persones del jurat i tal, al final hem acabat plantejant una parcel·la teòrica, perquè, tot i que com a immobiliària que tenim, doncs, multitud d'actius dispersos per tot el territori, vam veure que ubicar una parcel·la física real era un corset que podia limitar una mica el que és la imaginació i el resultat final, no? Perquè tots coneixem que la normativa urbanística, doncs, en algunes zones d'Espanya és més restrictiva, en altres menys, però bueno, sempre acaba sent un corset del que no podem escapar. I com una mica un marc de treball, no vol ser limitatiu, hem posat un sostre sobrerasant de 4.000 metres quadrats per donar una idea de magnitud. En cap cas, doncs, volem ser restrictius. I bueno, hem plantejat una superfície d'habitatges entre 40 i 120 metres quadrats, perquè entenem que és una superfície bastant habitual en el que són les ciutats en les que vivim. Una mica plantegem el que seria aquesta reflexió entorn a l'habitatge, fent com diferents zooms d'escala, no? Començant per el que seria l'habitatge, aquesta tipologia, com aquesta tipologia es pot agregar, segregar o evolucionar en el futur per crear l'edifici, i el que al final us demanem en les bases, que seria demostrar que mitjançant aquesta agregació de tipologies sigui capaç d'integrar-se dins d'un entorn d'una ciutat creïble, no? Mitjançant qualsevol mitjà de representació gràfic o... Una mica quin seria el mecanisme del premi i quins són una mica els títols, no? Com molts de vosaltres ja coneixeu, perquè vam presentar-ho el passat 2 de juliol, des del 3 de juliol fins al 10 de setembre tenim oberta la inscripció a través de la nostra pàgina web, que és totalment gratuïta, o sigui, només heu d'entrar, registrar les vostres dades i ja formeu part del que serien els participants. El primer lliurament el tenim previst a l'1 d'octubre. És un lliurament, bueno, hem demanat molt poca documentació, entenem. Vull dir, també hem tingut moltes discussions, perquè entenem que és una reflexió que no hauria de portar un gran volum de documentació. És un dossier d'INA 3 amb una memòria i dos planells. A partir de l'1 d'octubre fins al 10, el jurat tècnic i finalment el gran jurat
farà una preselecció de, dels finalistes. Aquests finalistes els podreu consultar en la pàgina web a partir del dia 13 d'octubre. I en aquests segons finalistes els hi demanarem una segona entrega, que la, que és la, la documentació serà la mateixa però plantejada en un format diferent. Cada més gran, més presentable. I aquesta segona presentació serà el dia 5 de novembre. A partir d'aquí, doncs, es tornarà a reunir el jurat i faran la selecció del guanyador i de les mencions que cregui oportuna, doncs, pel volum de treball o per la feina presentada. I finalment, bueno, això estem acabant una mica d'encaixar amb les agendes. Tenim previst, doncs, cap a finals de novembre poder anunciar ja el que seria el guanyador del premi. Aquest premi, com anunciem a la pàgina web, està dotat amb 20.000 euros pel guanyador, serà un únic guanyador, i el jurat estarà format pels següents integrants. Com a president tenim el Miquel Montes, el nostre director general del Banc de Sabadell i vicepresident de Solvia, Ramon Rovira, que és director de comunicació de Solvia i subdirector general, Miquel Molins, que és doctor en Història i Teoria de l'Art i actualment presideix la Fundació Banc Sabadell. I després tenim una sèrie d'arquitectes, perquè creiem important que el seu premi enfocat a arquitectes, doncs el jurat fos avaluat per arquitectes de renom. Tenim a Anne Lacaton, de l'estudi Lacaton Bassar, guardonada amb diversos premis com el Premi Nacional d'Arquitectura. Tenim a Juan Herreros, amb dilatada trajectòria i actualment catedràtic de la Universitat de Colúmbia. Josep Buigas, que tots vosaltres coneixeu i que avui ens acompanya. Xavier Monteix, catedràtic de projectes arquitectònics de l'Escola Superior de Politècnica de Catalunya, i Zaira Moixí. Com a secretàries tenim a Anna Vergés i Anna Guanter. I llavors el que seria el jurat tècnic, o sigui, seria el primer jurat que farà una selecció, una preselecció que després el gran jurat avaluarà per treure'n els finalistes, tenim a Josep Buigas i Anna Vergés. I bueno, moltes gràcies per la vostra atenció i us animem a tots els assistents a participar-hi, perquè creiem que bueno, és una bona manera de començar un futur que tots podem començar a caminar avui mateix. Gràcies a tots. I ara, si us sembla, si voleu, obrirem un torn de preguntes, si teniu alguna pregunta respecte a l'apartat de tendències en aquest estudi o sobre el funcionament del concurs, doncs una mica us passarem el micro i us la podrem contestar. Sí, és obra nova. Ho hem plantejat com habitatge plurifamiliar d'obra nova. Això una mica volíem encaminar-ho fugint del que seria el tema de la rehabilitació, que llavors ja entra en unes dinàmiques molt més complexes. L'estudi de tendències és curiós perquè el que són els usuaris, bueno, l'Anna em corregirà si... En realitat busquen tot. O sigui, busquen un habitatge totalment acabat, busquen tenir-ho tot, amb el qual bueno, no discrimina entre rehabilitació i obra nova. Però bueno, si és obra nova, encara estan més contents. No sé si ho heu comentat, però hi ha el tema del poder adquisitiu, no? No n'hi haurà, no, de poder adquisitiu? Bueno, el poder adquisitiu, a veure, nosaltres comencem, i ja crec que ho he dit al principi, som una immobiliària. Una immobiliària que pertanyem al Banc Sabadell,
que tenim molts de solars i que aquest premi l'enfoquem, o sigui, sobre l'obra nova en els nostres solars. Nosaltres ho hem enfocat en aquest sentit. És evident que pel Gremi d'Arquitectes s'està obrint una finestra importantíssima que és en el món de la rehabilitació. Dit això, l'estudi de tendències no discrimina, com diu la Núria, sobre a la gent, no li hem preguntat si el pis era vell o era nou o el volia d'una manera o d'altra. El que sí que hem vist és que hi ha un tema econòmic, però nosaltres estem venent 40.000 pisos en 3 anys. Comença a fer la suma a el que toca dia o mes. És una barbaritat. Evidentment estem venent a uns altres preus. Estem venent doncs, amb unes pèrdues per nosaltres perquè es havien fet comprant uns solars en una època que era un altre preu. Tot això ha de variar. I una de les tendències ja fa referència al cost. És a dir, hem d'aprendre a fer les coses més ben fetes, amb menys temps i més barates. Com es fa això? Ja ho veurem entre tots. Però el que no pot ser és continuar fent com estàvem fent fins ara, amb els temps que teníem, amb els costos que teníem, que el temps també és cost. I tot això és el que, des de l'estudi de tendències, tot això s'ha anat veient. Ara, és cert que nosaltres hem volgut plantejar un premi d'obra nova. El tema de rehabilitació és un tema que de moment no hi hem entrat. Quins costos creieu que ara són raonables de construcció? Al marge del cost del solar, només el cost de construcció. Una Mira, xifra que per un immobiliari... Nosaltres ara ens estem movent, hem tingut... Esclar, nosaltres aquí no us hem explicat tot el que hem estat fent durant aquest any i pico que vam començar a caminar des de la innovació, des de la direcció d'innovació, però estem fent habitatges super ben construïts al sud de Madrid amb uns sistemes constructius que ens donen qualitat certificació A, un temps de construcció super curt i estem construint a 550 euros a metro quadrat. Habitatge unifamiliar. I, per tant, nosaltres avui dia hem baixat tant els costos de construcció, la mà d'obra, les empreses, que nosaltres estem construint a aquest preu. Hem construït aquí a Barcelona un edifici normal, amb construcció normal, no res especial del que estem investigant. Hem construït a 600 euros, per exemple, no? I com més ha anat passant, o sigui, l'any 2008 vam començar a construir coses a un preu, hem anat baixant, i estem ara per sota dels 600 euros. Aquest és el preu que avui dia estem construint construcció tradicional. No hi ha altres coses que estem fent que construïm encara més barat, més qualitat i menys temps. O sigui que ens podem espavilar tots una mica amb tot això. Sí, hola. Dues preguntes. M'ha semblat veure que de finalistes n'hi havia 7, m'ha semblat llegir. Sí. Primera és... Sí. Bueno, si això és correcte. Això primer disculpar perquè hi ha una petita confusió perquè crec que la fitxa que hi ha penjada al col·legi parla de 5, però bueno, crec que va ser una confusió entre el 5 d'octubre i 5 finalistes. Nosaltres hem establert 7, perquè creiem que 5 doncs, era molt limitat i podia ser que ens trobéssim. Però és un màxim, eh? Vull dir, al final veurem si realment arribem a tenir 7 projectes de qualitat, doncs la veritat ens sentirem molt satisfets. Ojalà que n'haguessin d'incloure més, no? Però bueno, ho fèiem una mica també, com que en aquests 7 finalistes els hi demanem un sobreesforç, o sigui, els demanem dos panells d'INAU i una maqueta, que bueno, suposo que heu vist en les bases, es recompensa una mica o s'abona una quantitat de 1.000 euros per compensar els costos d'aquest treball, doncs bueno, vam posar una limitació. Però bueno, creiem important que fossin pocs per no fer treballar molt a molta gent en aquesta segona fase. I una segona pregunta, que bueno, més que una pregunta és un comentari per deixar una miqueta, almenys una opinió de el que pot ser un aspirant a deixar aquestes idees. No? I és el termini tan curt, extremadament curt, entre
que et diuen si ets finalista o no, i donar aquest extra esforç i aquesta feina, em sembla que són en 3 setmanes, voldria deixar constància aquí, almenys, que si es volen fer les coses ben fetes des dels dos, des de les dues bandes, almenys, no? que per la nostra banda requereix una organització de la feina. O sigui, no és només el temps de treball que hi dediquis, sinó organitzar-te la teva pròpia feina, que en 3 setmanes és un termini pràcticament inassumible per, suposo, molta gent poder-ho fer en bones condicions. És cert que els terminis és una mica just. Nosaltres ens semblava que la gent, la idea ja estava feta, es tracta de fer una maqueta. Hem forçat una mica la màquina perquè finalment, diguéssim, volem que aquests nostres finalistes estiguin en una exposició molt important que s'està preparant en el, Centre d'Art, el CCCB, el Centre d'Art Contemporani, una exposició que s'està preparant i que tenim la fortuna de poder tenir un estant en allà, i aleshores això s'inaugura a mitjans de novembre. I aleshores els temps se'ns han anat escurçant perquè tenim molta il·lusió que la gent que almenys que fa aquest esforç que tu estàs dient pugui estar en aquesta exposició. Com a mínim dels 7 finalistes puguin ser exposats durant els mesos que durarà aquesta exposició concentrada, que es diu Piso Pilota Concentrada, amb el que és l'habitatge, doncs la gent que hagi, els nostres finalistes, puguin estar allà exposats. Aquest és una mica el motiu que ens hem vist obligats a ajustar. Nosaltres pensem que es pot fer raonablement bé. Potser li haguéssim posat una setmana més si no hagués sigut la pressió que tenim per poder estar el dia de la inauguració d'aquesta gran exposició sobre habitatge, poder tenir els finalistes en allà, en el nostre estant. Hola. Bé, aquest concurs a mi em sembla fantàstic, eh? Estic molt, molt entusiasmat. Però com a arquitectes, com crec la majoria, tenim una realitat clara, i és de que, a part del concurs, d'exposar idees, d'intentar fer un pas endavant amb l'arquitectura doncs, contemporània, tenim una realitat bastant evident, que és el dia a dia. Jo crec que la majoria d'arquitectes, o almenys molts dels que estan aquí, estem en un règim, no diria precari, però que es podria parlar amb aquest context. Amb això vull dir que una proposta atrevida per part de Sòlvia amb un projecte engrescador com és aquest, com aquest concurs, entenc que s'hauria de facilitar un marge més ampli de temps, seguint amb el que comenta el company, perquè realment és una aposta que necessita un procés de maduració profund. No sé si molts arquitectes dels que estan aquí van per lliure o treballen en despatxos o tenen un modus operandi a nivell laboral diguem que els hi permeti disposar d'aquest temps, però a tall personal m'engresca la idea, però m'impossibilita poder llançar-me en aquest concurs engrescador, eh? I que em considero capacitats per poder exposar idees, però que el pla de temps és inassumible. Només és aquest apunt. Aviam, el pla de temps són 3 mesos. Nosaltres el vam presentar el 2 de juliol, s'entrega l'1 d'octubre. Aquest, diguéssim, és el temps. Estem demanant 2 dinar 3. Per tant, ja estem demanant un concurs d'idees. No volem detalls constructius, no volem segons què. Aquest és el termini. Ens semblava que 3 mesos, ja ho sabem que hi ha l'agost per davant, segurament la gent que es presentarà és gent que ja té coses a dir sobre l'habitatge, gent que ja té una experiència, algú que no hagi treballat mai en habitatge possiblement no tingui res a dir, però la gent ja té molta informació sobre l'habitatge, perquè nosaltres som conscients que si fins ara els arquitectes no han anat més enllà és perquè els propis promotors ho hem evitat. A l'any de l'abundància, fins al 2006, anàvem a pinyó fixa. Nosaltres el que volíem eren tants metres quadrats, tants dormitoris, que això és el que la gent demana. Per tant, hi ha molts arquitectes segurament amb moltes idees que no, en el seu moment no van poder ser. Ens sembla que 3 mesos és possible. Sí, però aviam, estic d'acord,
que les idees hi són, la normativa també hi és, aquest projecte, aquesta proposta d'idea, després haurà de ser tangible per poder-se construir, i aquí és on entra una mica la dinàmica de les tendències de construcció, a l'ideal de l'arquitectura de futur que pot tenir un arquitecte, i contrastar-ho amb professionals que ho poden fer viable. I això implica reunions, debat entre diversos professionals, val? Per després poder-se gestar i donar. Exposar dos dinar tres no significa poca feina, sinó que és una síntesi d'un estudi profund, perquè no és gratuït. O sigui, la proposta que feu realment és atrevida, és engrescadora, però que hi ha un background que és molt bèstia, que per donar una síntesi hi ha un treball profund. I jo, personalment, jo, dedicar-me al 100% del meu temps és inviable. Jo sóc un arquitecte amb unes característiques professionals que em limiten a l'ideal de poder somiar o poder projectar una idea de projecte que sigui tangible, viable, doncs que és molt limitat, no? I per això exposo aquesta situació, que suposo que deu ser majoritària. Hola. Una pregunta, aquest solar teòric pot ser algo que tinguem en cartera ja dintre el despatx, o ha de ser algo teòric? Pot ser perfectament qualsevol solar en què esteu treballant actualment o projectes que tingueu ja realitzats. Gràcies. No hi ha limitació. I hem de pensar en el compliment d'alguna normativa o també és lliure això? És totalment lliure. Mm. Per això una mica no hem buscat una... Perquè inicialment vam buscar una parcel·la a Barcelona, però com tots coneixeu, potser la normativa urbanística de l'Ajuntament de Barcelona és de les més restrictives, no? Llavors ja vam començar a plantejar, bueno, ens saltem la densitat i la profunditat edificable, i per què no ens saltem, doncs, els ràtios d'habitatge per metre quadrat, o... I per això una mica hem cregut que la normativa podria ser un corset. I el codi tècnic? Perdona. I el codi tècnic també? També. A veure, sempre i quan... Sí, bueno.